passarem a fer-la, fer el mateix, però amb un tap de suro, de cava, com he dit, que també ho farem. Això ho farem només en temporada de Nadal, que era o qualque celebració que on anaven recollint els taps aquests per tenir-los i fer, poder fer aquestes barquetes o aquestes embarcacions, o sigui, tan xules. Molt bé, doncs ara passam en estat de corxo. Estat de corxo no tenim cap secret, es diu el mateix, exactament el mateix, te am, el primer de tot se vola, i farem exactament el mateix. Te am se vola, coïm un palillo, fem un forat a la part de dalt, més o manco a la meitat, i un altre a la part de baix. El pujam, el col·locam, ben col·locadot, i en la barrera, doncs ficam, fem un forat d'aquest, molt fàcil de fer, però que mos quedi millor. I ficam la bola. I el mateix, fem el xoc pres. Team. Li fem un foradat. I li ficam. I ara ho farem, li posarem un bocinot de fil, tenim un bocinet de fil, qualsevol tipus de fil, no sigui molt gruixat, si no, no ens quedarà bé. Fem un nu aquí i el ficam a la unes cartes i el duim fins al barpes. I li podem donar un altre cap aquí. Sabeu-vos que no hi ha cap tema acadèmic en aquest tema, sinó que més priva més la facilitat de fer-lo i el gust de fer-lo, i que un infant o una persona major diguin, però mira, he fet un barquet d'aquests, que eren quan no teníem moltes coses que jugar. De vegades és difícil, no?, fer fora el nus, però bueno, aquí està. Farem aquí un nus més professional. Molt bé, tirem un poquet això perquè quedi bé. I aquí queda el barquet fet. Espero que us hagi agradat. A mi m'ha retornat a la meva infància i a el meu germà. I després hi havia un altre que també en fèiem, que era en escorxa de pi, quan anaven, per això era quan anaven d'excursió i ja tenien que fer una elaboració amb més temps i més tranquil·litat. I no feien tanta brutó. No feien, sí, exactament. Amb un mare no mos deixaven fer tanta brutó, per tant, això és el tema. Perquè vos agradi, i ja ho sabeu, animar-vos i a fer barquets de suro i de nous. Gràcies.